L'exercici que us proposo ara, avui, és un treball en el qual també treballem molt els nostres braços, les nostres mans, els dits, els canells, els colzes, les espatlles, la nostra esquena, en el qual el que treballarem serà, sobretot, l'aspecte més energètic. Per això li dic que és un exercici energètic. Sempre, primer de tot, com sempre, buscant aquesta postureta, que estiguem còmodes, que estiguem bé. Si el fem asseguts en una cadira amb l'esquena ben dreta, tancar els ullets, prendre consciència de la respiració. I quan us sembli, deixem caure els braços al costat del cos. Tanquem els punys i amb els punys ben tancats pugem els braços cap a horitzontalitat. Girem els punys en l'aire i doblegant els colzes intentem donar-nos aquest copet a les espatlles. Torno a estirar els braços tant com sigui possible. Doblego els braços, torno a posar el puny cap a les espatlles, estiro del tot, giro els punys cap avall i ara obrim les mans relaxant. Fixeu-vos, tot l'exercici es fa amb tensió. Tanco els punys ben tancadets, màxima pressió, i inspirant, pujo braços en creu. Giro els punys en l'aire, doblegant, traient aire, doblego els braços cap a les espatlles. I inspirant, pujo els braços per damunt del cap, ben estirats. Torno a doblegar, obrint bé els colzes, els punys cap a les espatlles, estiro, giro i obro les mans i descanso. Tensió, relaxació. Molt important que siguem conscients d'aquesta diferència per saber si les coses les fem, si estem tensos o si estem relaxats. Sempre combinat amb la respiració. Traient aire, inspiro, sempre fem força amb els punys, amb els braços i descansar. Imagineu-vos per un moment, si estiguéssiu que fóssiu un atleta i esteu fent un treball d'anelles. Ens agafem a les anelles i pujant com si estiguéssim fent el Crist, el típic Crist de les anelles. Pujo els punys i ara com si estiguéssim doblegant una barra per damunt del meu cap. I intento pujar el sostre, amunt aquest sostre. Ara doblego els braços i com si volgués pujar per damunt d'una paret, treure el cap cap a l'altre costat de la paret. Estiro els braços, estripant un llençol i traient aire, descansar. Podria ser una bona visualització. Pujo els braços en creu, fent el Crist de les anelles, giro els braços, doblego una barra en el meu cap, pujo els braços amunt, pujant el sostre, ben en l'aire, doblego els colzes com si m'enfilés amb una paret, estripo un llençol, giro els punys cap avall i relaxo. Fantàstic, molt bé. Tensió, relaxació. Sembla que sigui un exercici molt suau, molt tranquil, però el fet de mantenir l'atenció durant tot l'exercici realment veureu que el treball és important, sobretot també per la circulació de la sang. Per això diem que és un treball energètic. Estem treballant l'energia, estem prenent consciència d'aquestes tensions musculars que anem mantenint durant tot l'exercici i al final relaxem. Les tensions sempre són molt importants. Tot el moviment és molt important i el moviment es fa gràcies a les tensions. Però si aquestes tensions no s'arriben mai a relaxar, es converteixen en una contractura. I aquí és on tenim els problemes, amb les contractures musculars. Per tant, hem d'anar-nos familiaritzant amb aquestes sensacions de tensió, relaxació.
I a partir d'aquí, un cop més, busquem aquesta postureta que estiguem còmodes, que estiguem bé, que puguem tancar els ulls, podem gaudir, disfrutar d'aquesta agradable sensació de benestar i tranquil·litat